l'agafa. Posaríem, per exemple, el del Vicenç Villatoro, també el del Xavier Bosch, també d'Asa Larsson, també són llibres que ens demanem molt. I aquest any, com a fet diferent, podríem dir doncs, que hi ha molt de llibre molt vengut d'autors d'aquí. Hi ha poc best-seller d'autors estrangers. És un fet característic d'aquest any, diferent, si més no, a altres anys. Hola, veo que estás aquí un poco sola. Sí, ¿Qué tal te ha ido la venta? bueno, va tirando. ¿Sí? ¿Esperas vender muchas más esta tarde? Sí, si no llueve. Hola, usted es el presidente del Mercado de la Guinagüeta. Sí. ¿Y la iniciativa que tuvieron ayer de regalar una rosa a los clientes que compraran en más de 3 establecimientos, ¿qué tal ha ido? Bien, bueno, es una iniciativa que ya desde hace varios años lo venimos haciendo y bueno, la gente lo agradece mucho, la verdad. ¿Y hasta qué hora han dado la rosa? ¿A qué hora se ha Bueno, acabado? pues hasta prácticamente a las 2 del mediodía, que prácticamente ya se han acabado las existencias. ¿Y sabe alrededor de cuántas han regalado? Pues 1000 rosas. ¿Cuál es la rosa que más se está vendiendo? La de 6 y 8, ¿Y cuáles son esas? la más grande. ¿La que está arreglando usted, caballero? Sí. Una pedazo de rosa, sí, señor. Esto le da categoría al chiringuito, ¿eh? No vaya a creer que no. Esta, enséñasela que la grabe, está bonita. ya la he grabado, ya la he grabado. Anda que no. El Día de la Rosa, en mi opinión, es importante. Porque nadie merece mejor rosa que una mujer correcta. ¿Qué es para su mujer? Para mi esposa. Muy bien. Que llevamos juntos toda la santa vida y cada vez más felices y mejor. ¿Vendiendo más? ¿Qué rosa estáis vendiendo más? Hemos vendido mucho las de colores. Hemos tenido de lilas, amarillas, blancas. Quiero decir, este año como que aquí se está vendiendo más los de colores que la roja. Hola. Hola. ¿Cómo se está yendo la venta? Bueno, no está mal. ¿Mejor que el año pasado? Un poquito, a mí por lo menos sí, un poquito mejor que el año pasado, sí. El llibre que més ha vengut és l'Assedio, el de la mà de Fàtima, el d'Àngeles Caso, la Contra el Viento, el del Punset, quin més? Si és que molt infantil, molt llibre infantil, i aquest, que és un noi, en Història de l'Asfalto, que ha sigut una sorpresa, perquè és un escritor d'aquí del barri, que va ser finalista del Premio Nadal. O sigui que bé, aquest sí que ha sigut una sorpresa pel barri. El del John Boyne també s'han vengut, però ha sigut una venda molt dispersa, s'han vengut molt de tot. Me lo han recomendado, pero por tema de horarios, eso no me llama bien. Una amiga Hola. Sí, bueno, la paradeta aquesta l'hem posat avui, que és Sant Jordi, i tenim una mica de tot, llibres, joguines, samarretes i sobretot informació sobre això de les colònies, que bueno, des de l'Esplai Guinagüeta cada any marxem de colònies. Anem a una casa de colònies, marxem 10 dies a l'estiu. Doncs he canviat aquest del cometa Harley i Bill Cosby, Casa te lloràs, per En otro lugar i Meditación. Fa molt de temps que fas aquest intercanvi per Sant Jordi? És el primer cop que ho faig aquest any, ho he vist, no sabia que es feia i... Existeix
és això de l'intercanvi de llibres que feu per Sant Jordi? Molt senzill, doncs qualsevol persona que tingui llibres que els tingui per casa i els hagi llegit o sàpiga què fer amb ells, ens els porta cap aquí i se'n pot endur els que vulgui. És senzillament agafar els que no conegui, endur-se'ls i deixar els que ja coneix i deixar-los per altra gent. Ja ha vingut molta gent a canviar llibres? Sí, com cada any. Això no és el primer any que es fa i com cada any venen forces. Hi ha qui ve carregat amb bosses de llibres per nanos i tenim aquí quantes del cavall fort d'antigots, tenim de tot. Bona tarda, Naia. I sereu algun dia més o només...? Hem estat tota la setmana i possiblement ho aguantem fins al cap de setmana. Tenint en compte que tenim teatre infantil ara dissabte i diumenge i demà i demà passat, és molt probable que es mantinguem les taules a dintre la ciutat. No fora al carrer perquè el carrer també es pot deixar més senzill. Molt bé, gràcies. També cada 15 minuts o així estem venent alguna rosa, però en general no molt bé, perquè la nostra idea era posar-nos més al centre, però ens han fet fora perquè no, ens van denegar el permís per entregar-lo massa tard. Llavors ens hem col·locat una mica on hem pogut. Molt bé. I la nostra idea era vendre llibres de segona mà i els venem a 4 euros i també ha funcionat prou bé, i les roses també. La rosa que ha sortit millor, evidentment, sempre és la vermella, perquè és la tradicional. El que passa que jo porto altres colors, que són 8 colors diferents, negre, bicolor, taronja i tal, i llavors, com estan ben arreglades o ben combinades, al final es venen totes. He comprat el del Premi Sant Jordi, el del Xavier Bosch, el del Dan Brown, el Símbol Perdut, el de Homes d'Isabel Carrasimo i la Thea Stilson, La ciutat secreta. I els has comprat per alguna raó especial? Te'ls han recomanat o...? Doncs el Premi Sant Jordi, cada any comprem el Premi Sant Jordi, ja és una tradició que fem. El de homes és que em vaig regalar a mi dones i amb una companya li regalo el d'homes. El de la Thea és per la petita de la casa que li fa molta il·lusió i el del Dan Brown és pel meu company que li compro cada any. Quins llibres han destacat? Han destacat el de la Pilar Rahola, el del Xavier Bosch, el Premi Sant Jordi, i bé, aquest sobretot, després l'altre s'ha anat movent. I teniu dades de quants llibres heu pogut vendre avui? Molt bé. Molta més feina del que esperàvem. Pensàvem que sent divendres, cap de setmana, la gent marxaria més cap al centre, però hem tingut força feina. Ja ha remuntat. Molt bé, hi ha algun llibre que hagi destacat? Bueno, més o menys els d'aquest matí, la mateixa tendència. L'Asedio del Pérez Reverte, el de la Júlia Navarro, més o menys el Ferran Torrent, en català.